L'associat és el que abans era la mostra d'entitat. Però el que era més abans una fira molt consolidada a nivell de ciutat, amb una estructura més estàtica, més fixa, no? Era una fira-fira. Una mostra basada en paradetes d'entitats que es planteja la necessitat de fer un canvi. Que és una iniciativa compartida, jo diria, no és una iniciativa estrictament municipal, no? La paraula ara és coproducció, doncs està codiscutint, coideant i coproduint amb el sector associatiu. I que acaben conformant una programació bastant única, bastant especial i molt representativa de tots els diferents nivells de diversitat de la ciutat. Diverses entitats i sobretot federacions i organitzacions de segon i tercer nivell plantegen a l'Ajuntament a l'inici d'aquesta legislatura la possibilitat de renovar, de repensar, com a mínim, l'escenari de la mostra d'entitats que es venia fent des de fa més de 20 anys a la plaça Catalunya, coincidint amb les festes de la Mercè. Imagineu-vos que el que significa poder anar a veure un museu o una galeria d'art i veure una instal·lació, un happening, una performance, un vídeo, un treball pictòric, veus el resultat, no? Imagineu-vos també que se us convidés a participar del procés de construcció d'aquella obra, no? Per arribar a aquell resultat. Això és el que jo sento amb l'associat. Però tot el procés de viure l'associat entre totes les persones implicades a nivell de comunicació, a nivell tècnic, a nivell de continguts, a nivell de desenvolupament, a nivell de conèixer les entitats de primera mà, que us puc dir, no té preu. Això és el gran que permet aquest projecte, com ho vius des de dins dels cables. Nosaltres entenem la comunicació no només com la comunicació que produïm cap enfora, sinó la comunicació que generem a dintre de l'associat, no? I posem molt això en valor. I llavors, des d'aquí és molt interessant com la intel·ligència col·lectiva de l'espai genera i enriqueix les propostes de comunicació, però alhora també produeix sinergies entre les entitats molt interessants o ens permet identificar temes que són demandes de les entitats cap a la comunicació. Per què volem construir entre totes i tots la campanya de comunicació? Pues perquè l'Associació de la Festa també és una forma participativa d'entre totes les associacions de Barcelona que voleu fer-ho, construir la veu de l'associacionisme durant la Festa de la Mercè, i pensàvem que també la forma de comunicar-nos cap enfora i cap al món i cap a la ciutadania i les seves entitats, doncs val la pena que la construïm entre totes. A través d'unes trobades i d'un procés participatiu anem identificant quins són els temes que s'han d'abordar en relació a posar en valor el teixit associatiu, i des d'aquí anem construint i treballant amb les entitats els missatges principals, el lema, la imatge gràfica de cada any, anem treballant el relat, els continguts que se treballaran a xarxes socials, a premsa, etc. I tot això és una tasca que fem amb professionals de comunicació, treballant de forma participativa amb les entitats. Las sesiones es una alegría porque están muy bien organizadas, muy bien distribuidas las funciones, podemos escucharnos a todos, participar de todas las maneras y por eso creo que va fluyendo tan bien. Y eso también pues, es muy positivo para nosotros como entidades porque nos sentimos escuchadas, respetadas y tenemos una amplia área de trabajo. Teniu una capacitat, a part d'estructurades les reunions i molt ben col·locades, encara que nosaltres ens enrotllem i no us fem anar amb els tempos que us corresponen i tots us diem, vale, però una mica breus, no? Però és igual, vull dir, ens agrada, ens hi trobem bé, vaja. Baixàvem com a entitat una mica la desconeixença, sense saber massa què ens trobaríem, i m'ha semblat molt interessant el fet de que fos una cosa
que el comunicar-ho fos tant, doncs, així, no? Amb cohesió, tant a les associacions, totes aquí pinyadetes, i penso que és una manera, una prèvia molt interessant també per arribar a fer aquesta participació, no? Dins l'associat. Si et perds això, penso que també et perds una miqueta, doncs, aquesta immersió ja, una miqueta a lo que és la festa. Els objectius de la campanya que llançarem ara és sobretot que la gent vingui a la plaça, no? I que vingui amb ganes de participar a les activitats. I també vam dir, per què no, inspirar una mica sobre aquells valors que ens mouen, no? Si sabem que allà a la plaça trobaran solidaritat, trobaran diversitat cultural, trobaran diversitat funcional, etc., doncs que també comencin a través de la campanya prèvia a experimentar tot això. Bé, jo he vingut 3 vegades en les sessions, aquesta és la tercera, l'última, i m'ha semblat molt interessant. He après molt, he tingut molt contacte amb la gent, com comunicar-me, com comunicar jo els temes que m'interessen, i la veritat és que val la pena i s'aprenen un munt de coses. A mi m'ha agradat sobretot conèixer les altres associacions. I encara que la nostra no tingui gaire vincle amb unes altres, però el fet de que moltes es poden unir i es poden ajudar gràcies a conèixer aquí a l'associat, doncs a mi m'ha encantat. El que esperem des de comunicació és que el missatge arribi cap a la ciutadania, que la ciutadania reconegui tota la tasca que fan les entitats i la valori positivament, i també que les entitats acabin generant processos de sinergia entre elles. L'associació Rebobinar és una entitat que pren l'art urbà com a eina de transformació social i desenvolupem projectes de caràcter social i comunitari i participatiu a través de l'art urbà. Aquest serà el tercer any consecutiu que estem presents a l'associat, programant una sèrie d'activitats que posin en valor, d'una banda, l'associacionisme a través d'activitats participatives i obertes al públic, i d'altra banda també accions més de caràcter artístic on diferents artistes pintaran murals partint de la temàtica dels drets humans. L'associat a la festa és un gran escenari que permet a la vida associativa de la ciutat mostrar-se al conjunt de la ciutadania i al resta de la ciutat a través i a partir de la seva activitat. Què passa? Que aquesta activitat és molt diversa i et trobes des de gent, doncs, no sé, des de les puntaires fins a la PA, doncs, passant per les corals o per les ràdios comunitàries. En aquesta tercera edició s'ha plantejat de manera molt més col·laborativa i molt més participada entre totes les ràdios. Realment l'associat també és una bona manera de fomentar i de posar en valor, jo crec, el paper de la comunicació local, el paper de la comunicació social i realment poder fer alguna cosa plegades a Plaça Catalunya i de posar-nos també cara. I a més, per fer un producte radiofònic superpotent, superatractiu, hi haurà show, hi haurà entrevistes, hi haurà tertúlies, hi haurà actuacions musicals, hi haurà teatre, hi haurà de tot, i crec que sumant forces permet que el show radiofònic, a més, sigui molt més potent. Es farà una ràdio molt participativa, molt coral, molt conjunta, que serà una ràdio també molt fresca, molt viva. I crec que la ràdio té
té molta força visual a nivell de carrer, que tu si vas pel carrer i veus un estudi de ràdio et porta a parar-t'hi, i crec que per l'associat és una oportunitat per veure que s'està comunicant en directe a temps real amb mitjans de comunicació tot el que està passant allà, i a més s'està parlant d'associacionisme i d'entitats, i crec que visualment per l'associat és un reclam potent que se li pot treure molt suc. Escuela de Vida se enfoca en la educación a través de la cultura urbana como herramientas de transformación social. La música, el arte, el skate, el rap, son herramientas que potencian y generan confianza y seguridad en los niños. Integrarnos en el tejido asociativo de la ciudad es muy importante para nosotros, ya que nos unimos a una fuerza de iniciativas sociales donde da poder a los talentos y a las iniciativas para un bien común y potencia también las capacidades humanas. Jo penso que tot el que sigui música, poesia, tant per les festes a la Mercè com per fer una mica visible, no? I sensibilitzar la gent el que és Alzheimer, cuidadors, persones dependents, doncs pot estar molt bé. I el grup d'ajuda mútua? El grup d'ajuda mútua és el dia a dia com el que fem entre nosaltres, no? Vam crear un grup estable de persones que bàsicament vam començar a programar activitats i tallers per difondre la cultura del Zero Waste o del residu zero. Eso nos ha obligado también a salir a la calle y relacionarnos con otras asociaciones de manera a tener una capilaridad. Ens agradaria poder crear doncs, un espai on els diversos col·lectius que estem treballant amb l'àmbit mediambiental doncs podem conversar, debatre, perquè cadascú té les seves perspectives, la seva independència amb les seves accions, però també trobar espais de diàleg per poder crear accions conjuntes, no? Per poder doncs, posar coses en comú, veure punts forts en comú, veure debilitats, com podem fer que les nostres accions tinguin més repercussió. Nosaltres, com portem tot aquest tema de logística, producció, que no deixa de ser la materialització a nivell físic en el territori d'allò que fan altres persones, una de les expectatives que tenim des d'Irun per aquest any és millorar molts petits aspectes de la plaça de cara a la comoditat per part de la participació ciutadana, de cara al, sobretot, l'ordre a nivells de senyalització, un cop una ciutadana arriba a plaça, que entengui ràpidament, amb una ràpida mirada, que és un projecte d'associacions, que és un projecte de participació ciutadana, que et convida a que t'associïs, que et convida a que opinis, participis i que t'interrelacionis com a poques vegades podràs fer en tot el conjunt d'entitats que hi participen en aquell horari i en aquell dia. Això per una banda. Per l'altra, trobem que és molt important que la participació de les entitats tingui la presència que toca. És a dir, amb una proposta tan accelerada, 3 dies, en un marc com és la Mercè, que no és només que sigui la plaça, sinó tota la ciutat, no? Està en plena ebullició, una entitat que ve a participar 1 o 2 hores, o un matí o una tarda, vindrà i marxarà. On queda el segell, com queda la seva presència, com queda visibilitzada. Això és una de les grans expectatives que tenim aquest any, que s'ha anat millorant any rere any, que realment aquesta posada en escena sigui ordenada, sigui potent i que les entitats se sentin realment que queden prou visibilitzades. Nosaltres arribem a la plaça Catalunya, allò s'inaugura, funciona, ho fem perquè nosaltres tenim una certa invisibilitat que no deixa de ser el grau de professionalitat. Vull dir, en el moment que comença, ciutadania s'ho passa molt bé, tothom s'informa, participa, les entitats tenen el seu moment com a protagonistes i nosaltres estem allà a la retaguardia.
Crec que el camí que ha iniciat l'Associat ara fa 3 anys és un camí plenament encertat per tal de poder difondre la tasca que du a terme l'associacionisme a la ciutat de Barcelona. El canvi ha estat molt ben valorat. La veritat és que no ens estranya perquè no ha sigut una idea nostra, ha estat una idea compartida. Per tant, segurament és una prova més de que compartint, coproduint i participant es troben millors solucions que no d'una forma diferent, diguem-ne. Si vemos desde ahora, de entrada, tantas posibilidades de compartir y si nosotros como entidades tenemos el objetivo de trabajar por la comunidad, pues sería muy triste dejarlo caer así. Entonces, como optimista, lo que podemos hacer es seguir trabajando. Seguro que el próximo año ya nos conocemos un poquitín mejor y ya tenemos más sinergia. En què em quedo és amb la vitalitat que teniu tots, és que és fantàstic això. El vincle que ara avui dia tenim amb les entitats, la participació, coneixement, conèixer-les de primera persona en el moment que són coproductores de l'esdeveniment, crec que això ha sigut un gran què. És a dir, avui dia sí que tinc la sensació que entre totes i tots construïm tot aquest projecte. Perquè jo crec que tots, d'una forma o altra, fem comunitat i ens associem, però moltes vegades no som conscients de les formes en les que ho fem. Llavors jo crec que és bo també això, que posar en valor sobretot això, l'associacionisme, el cooperativisme i aquest treball en xarxa també, que al final jo crec que tots ho fem d'una forma o d'una altra. Perquè al final tot això és el que pot contribuir a reforçar el teixit associatiu de la nostra ciutat, que és un patrimoni amb un valor enorme. En Barcelona, una ciutat que té a prop de 5.000 associacions que es mouen i que treballen i que és una part identitària de la ciutat, de la nostra diversitat i de la nostra complexitat, en el millor sentit del terme, doncs esperem que tot això pugui ser reconegut al nivell i al valor que té. Nosaltres vam fer la hipòtesi de que si es feien 3 edicions el model quedaria consolidat, 3 edicions amb estàndards de qualitat i amb avaluacions positives, i ara anem cap a la tercera, per tant jo crec que estem en el moment ja de consolidació. La reformulació de l'anterior mostra d'associacions de Barcelona amb aquesta nova fórmula que planteja l'associat permet arribar a moltíssima més gent, a entendre l'associacionisme com un ens molt ampli, molt transversal i que realment toca moltíssimes tecles de la societat i per tant desitjo llarga vida a l'associat i seguim.